dia 1 a Menorca. No vaig poder gravar l'arribada, però bueno, l'important és que estem a Menorca. Avui ens hem llevat desorientats i no sabem gravar, però bueno, hem millorat al llarg del dia. Hem anat a esmorzar perquè jo sense esmorzar no soc ningú. Després hem anat a la platja i al tornar a la platja m'he donat que m'he cremat tota l'esquena. Ole, com un campió. I bueno, toca cuidar-se. Bueno, ens hem posat crema After Sun perquè això diuen que ajuda a recuperar les cremades. I bueno, aviam si és veritat, jo us aniré explicant. Però bueno, després hem anat a comprar i a fer una mica l'imbècil pel súper i amb el carro, però bueno, hem anat a comprar. Després de comprar, hem seguit comprant per diferents llocs i bueno, a la tarda hem anat a fer turisme per Ciutadella. Al tornar al càmping em venia ganes de fer una volta amb bici pel càmping i l'he fet. I bueno, ara que has de descansar.